Republicans, què t'ha semblat el ple d'avui? Bé, el ple d'avui és un ple ordinari en el qual nosaltres com a Esquerra Republicana hem presentat unes mocions, com sempre fem propostes, les accepten o no, nosaltres proposem. I també hem fet unes preguntes que creiem que algunes d'elles es podien haver contestat en aquest ple, ja esperarem la resposta del proper ple, però bé, en principi nosaltres com a Esquerra Republicana i a més a través d'una moció que es presentarà a tot el territori del Baix Penedès, el que hem demanat és la creació d'un fons d'inversió per lo que seria el cànon que es genera a través de la concessió de la Idiada Automotive Technology. Contem que són 4 milions d'euros anuals i nosaltres el que demanem i el que demanarem a tot el territori és que es recolzi aquesta moció perquè aquests 4 milions d'inversió estiguin aquí en la nostra comarca, que és el Baix Penedès, i així poder donar solucions a moltes problemàtiques que nosaltres tenim, perquè ja sabem que som un territori que moltes vegades ha estat deixat, anem creixent i aquí de vegades ningú se'n preocupa per nosaltres. Per tant, agraïda de que tothom hagi donat el suport i espero i desitjo que tota la comarca, la resta de grups, també la presentin i estiguin recolzats per tots els grups municipals. Gràcies. Sí, bueno, comencem l'any, comencem el ple ordinari al gener, hi havia molt poqueta cosa, bàsicament temes urbanístics de modificacions urbanístiques, que era la part del plenari, i la tarifa dels taxis que es tenen que aprovar anualment, que era un ple de tràmit, que diem no hi havia assumptes d'aquests farragosos, s'ha aprovat tots els punts, bàsicament sembla un únic punt ha hagut un votant contra vos, tot ha sigut per unanimitat. I després han hagut 3 mocions, una moció era el tema de les zones d'ombra, ja ho ha explicat la regidora d'Urbanisme, que és un problema legal, que allà la cera no es dona per més, que quan ampliem el SUTU quedarà més o menys cobert amb la nova projecció d'aquest nou sector. Hi havia una altra moció d'Idiada, del cànon d'Idiada, que el que hem demanat és que els diners es quedin dins del territori, el Baix Penedès, que ja la consellera, quan va venir, va comprometre que això fos així. I hi havia una tercera moció, que era la que hem presentat conjuntament al govern, que era per quan es facin les obres de Rodalies aquí a futur, doncs tinguem els ciutadans de Cunit i tinguin la capacitat de tenir una mobilitat com a mínim el més viable possible dintre de les obres que s'han de fer i del problema que pot tenir aquestes obres. I després, l'apartat de pregs i preguntes, que les que han estat per escrit s'han contestat, i alguna que s'ha fet verbalment, doncs la contestarem al proper ple. Una miqueta ha sigut un ple molt de tràmits. Destacaria el tema de recuperar el tema del Becil de la Casa Marquès, del nucli antic, i després doncs el tema dels habitatges socials, perquè crec que és molt important tenir habitatge social per al tipus de gent jove, gent gran, perquè tots sabem que el tema de l'habitatge és complicat i penso que serà una millora pel municipi i per la ciutadania perquè ho demana. Després el tema de les mocions, evidentment, reivindicar tot el tema ferroviari, perquè a més en aquests dies estem tots més sensibilitzats després de l'accident, i el meu condol, com hem dit tots, a les víctimes, i el tema de remarcar el tema de la comarca amb la moció d'Idiada, doncs perquè ens repercuteixi a la nostra comarca els beneficis que penso que existim i que ens ho mereixem, que la comarca del Baix Penedès es posi en valor y la seva gent. Gracias. Bueno, primero de todo, quiero, como he dicho en el pleno, dar el pésame a las víctimas que han habido en el accidente ferroviario, tanto en Andalucía como en Gélida, y desear una pronta recuperación a todos y cada uno de los ciudadanos afectados. Cuando digo ciudadanos afectados también me refiero a nuestros compañeros, todos los que utilizamos el cercanía día a día, que desgraciadamente no podemos hacer uso de ese servicio. Dicho esto, ha sido el primer pleno del año y ha sido un pleno normal, no ha habido ningún tipo de incidente grave, excepto alguna declaración así por encima de la concejala de Vox, que ya la empezamos a conocer como es,
nos acostumbramos a ella, pero no a sus comentarios. Pero bueno, hace un pleno en el que, por ejemplo, hemos apoyado la moción de Esquerra en el que pedían más sombras en el tramo entre lo que es la Riera y la zona del Esclat, porque, a ver, en pleno verano a las 5 de la tarde una persona mayor tiene mucha papeleta de tener algún tipo de golpe de calor o alguna incidencia, Dios no lo quiera. Luego ha habido la moción de la R2, que van a haber unas obras que nos van a afectar y mucho. Y bueno, que tenemos que estar preparados para cuando llegue ese día, que hayan autobuses o que, no sé, que por ejemplo hayan rebajas en los peajes de la C32, por ejemplo, o otras alternativas, pero lo que no podemos consentir es que aumentando la población tal y como la estamos aumentando, tengamos un servicio tan precario y es que es imposible llegar a Barcelona a la hora. Mucha gente tiene que coger el tren anterior para poder llegar y no sabe si van a llegar. I bueno, ja és un poc el resum del pleno. Bé, doncs, primer de tot, sí que és veritat que primer ple, primers d'any, amb unes tràgiques notícies, com han estat els accidents ferroviaris, el qual els hi vull transmetre el meu condol i el meu escalf a tots els familiars. I dit això, doncs bé, ha estat un ple que una vegada més també, jo destacaria també lo social, aquesta aposta per aquests pisos de protecció, com es diu, oficial, o per la gent que no arriba, que té pocs recursos i que també té el seu dret a viure en el municipi amb el que ha crescut. Estem parlant de la joventut, estem parlant de gent que per causes no s'ho poden permetre pagar un lloguer aquí, tenen que marxar a altres poblacions, ja no de la comarca, sinó inclús de fora de la comarca. Això jo penso que és una dada important, que està apostant molt aquest govern pel tema del que serien els pisos, els habitatges de protecció oficial. Altre dels temes que s'ha tocat ha estat el tema de les mocions. Jo, en aquest ple, de fet, he votat tot a favor, perquè considero que ha estat molt positiu tot el que s'ha parlat. Ha estat el tema de les mocions, el tema de les ombres, com el tema d'Idiada. Estem parlant d'un cànon, 4 milions anuals, escoltant, 4 milions anuals que els puguis destinar a la teva comarca. Escolti'm, la gent em deia, sí, però són 4 milions que potser només ho rebran les poblacions properes a... No, escolti'm, poblacions properes no, perquè el que viu al costat d'Idiada també va a la platja, per tant també vol serveis. Per tant, això és una errada. Pensar que només serà la zona colindant no és correcte. Vull dir que si s'està parlant de tota la comarca, s'està parlant de tota la comarca. Una moció que, per tant, ha estat aprovada per part meva. El tema de les ombres, evidentment, una necessitat. De lo que destaco, de veritat, és que jo la meva aposta seria íntegrament fer, no sé, la gent que hagi estat per Montserrat o postos d'aquestos que estan tots completament en una avinguda tapiada, i a la part superior tenen tot de fotovoltaica, el qual està generant energia, vull dir, d'aquesta manera ecològica i més natural impossible, com és el sol, perquè tenim aquest sol tan important. Del tema R2, tema de, escolti'm, això ha de ser una cosa que ha de vindre per quedar-se. O sigui, un tren cada quart d'hora. Un tren cada quart d'hora. Si es fa el túnel, es torna a fer una via nova i es fa, escolti'm, això és perquè ja comencem a fer. Hi ha altres alternatives també. Dit això de la mobilitat, sí que voldria també que es fes un reset en el tema i una aposta a veure com es pot fer, perquè ens trobem a Cunit en el límit entre el que és la comarca de Barcelona, la província, perdó, de Barcelona i la província de Tarragona. Això què està fent? Això està fent que molta gent que té la targeta, sobretot la jovent, que té la targeta, diguéssim, de transport cap a el que és de Tarragona, quan arriba aquí a Cunit no els hi serveix per anar fins a Vilanova, per exemple. Clar, això es tindria que buscar ja una solució d'alguna manera per intentar també agilitzar i que, per tant, això provocaria que potser molta gent tampoc utilitzés el tren tant, utilitzés ja l'altra via que és el bus, diguéssim, ja sigui provincial, que en aquest cas seria interprovincial, o sigui, perquè seria Barcelona i Tarragona conjuntament. Fins aquí seria el meu resum. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Las primeras propuestas que se han aprobado, casi todas por
por unanimidad pues eran las correctas, ¿vale? La de propuesta del inventario del patrimonio, tanto como la del edificio de la Casa Marqués, son totalmente correctas y por eso yo también he votado a favor. Aquí la cuestión más principal han sido las 3 mociones que se han presentado. De las 3 mociones de Esquerra Republicana, la primera de la de la zona de sombras es buena idea, pero no es competencia del ayuntamiento. Y como muy bien le ha explicado el equipo de gobierno al señor alcalde, claro, esto pertenece a la Generalitat y a carreteras. Entonces, tampoco no ha sido una moción que ha sido parcial, porque también hay zonas de sol que necesitan sombras, como en el paseo marítimo. Esto no lo proponía y mi voto ha sido abstención, ¿vale? En la de Idiada ha sido a favor porque creo que es muy conveniente que la repercusión del canon se repercuta en toda la zona del Baix Penedès. Ya sabemos que los municipios más colindantes son los que tendrían que salir más beneficiados, pero como el canon repercute en inversiones para toda la zona del Baix Penedès, pues saldremos beneficiados todos. Y luego, la propuesta de Impulsem también a favor, porque hay que mirar por los ciudadanos de Cúnic que cogen el tren, el incremento del tren o los tramos. Yo sí que he hecho el inciso y la aclaración de que, claro, ante la tragedia de los acontecimientos de los acarrilamientos en Córdoba y la muerte en Gélida, y entonces, claro, esto es que ya es de Vox Populi. Y es de Vox Populi porque toda la gente se está cuestionando por qué el Gobierno de España ha invertido 1.700 millones, no es que haya invertido, ha financiado créditos, ¿vale? Para infraestructuras de trenes, sobre todo Marruecos, 1.944 millones y Egipto 700 millones, ¿vale? En lugar de aprovechar y renovar las infraestructuras de los trenes españoles. Entonces, claro, se pone en cuestión las licitaciones que se hicieron de la adaptación de las vías de trenes para los trenes de alta velocidad. Entonces, si estas licitaciones no se han hecho con material homologado correctamente, supongo que, y espero y deseo que la investigación sea rigurosa y transparente, porque tanto las víctimas como los usuarios, los familiares, todo el mundo necesitamos que la investigación sea transparente y rigurosa. Pero cabe la duda de que si la comisión que investiga esto resulta que no son personal independiente y están incumpliendo una normativa europea, que ya lo dijeron en el anterior accidente de tráfico en Galicia, de trenes en Galicia, que tenía una normativa de la Unión Europea, que tiene que ser una comisión independiente, aquí no lo está habiendo, dudo mucho de la investigación de esta comisión. Y espero que las partes afectadas, implicadas y tal, que muevan la vía correspondiente para llegar a la Unión Europea, si no es en los tribunales de España. Aprovecho también para hacer en ruegos y preguntas, era un ruego, un prec, y es porque ya que yo estoy trabajando en prestaciones por desempleo, claro, la gente está necesitada de cobrar sus subsidios. Entonces, como el personal del Servicio Público de Empleo Estatal no tiene tanto personal y hemos pasado la temporada de vacaciones que no hay suficiente personal, yo soy interina, o sea que, pero bueno, hago la labor que creo conveniente para los ciudadanos. Entonces, se abrió una vía de las presolicitudes y en las presolicitudes, yo lo he dicho para que lo trasladen tanto a la Concejalía de Atención Ciudadana como a servicios sociales, y los que me escuchen por la radio o vean luego este resumen, al menos podrán estar informados, que estén sobre todo al tanto de su correo electrónico, porque cualquier subsidio que quieran cobrar a partir de la normativa del 1 de noviembre del 2024 es requisito indispensable que rellenen un impreso PDF que se les envía de declaración responsable con todos los ingresos de la unidad familiar, y lo tienen que escanear y enviar firmado. Gracias.